Mira, que presentarem el llevant, que escoltarem el concert, va. Anem, veuràs. De moment assagen. Bueno, és igual. Ale, quina fumera! M'han de veure. Ja, home, és per fer un quadrat a la cara. Que no. Ah, vale, s'ha de fer-ho. Mama, gireu. Atenció. Bona tarda a tothom. Bona nit. Aquests mesos hem preparat unes quantes cançons de Nadal que us tocarem ara. I espero que us agradi. Thank you.
Ja està. Té, Goita, aquestes bananes. Montse, unes paraules. Això és molt divertit. Sí. Bernat. Unes paraules sobre el que t'està semblant. M'estic liant. Directament. Espere. Va, que la gent que està a la bateria.
Thank you.
Ah,
que fer la foto. Ja te la faran, va. No has dit que la desquadrem. Ei, Javier. Això no s'hi va. Tu els has endossat. Ui, perdó, perdó. Ah, tranquil. Molt bé. La família Ibáñez. Pobre rei. Falta la mama. Los que sobren. A veure. Doncs igual, doncs. Ara s'ha passat.